Crec que ha fet un llibre molt intel·ligent i que està molt bé per una raó. O sigui, crec que la gent entesa en vi i la gent que bevem vi, hi havia una gran distància. En aquest llibre, de forma crec que molt intel·ligent, el que fa és de dir, mira, si tens aquesta ocasió, beu aquest vi. Mira, jo trobo que és molt valent fer aquest llibre que ha fet la Meritxell amb marques, amb ampolles concretes, perquè normalment es fan llibres sobre vins que parlen de conceptes generals, de nocions de tas de vi i tal, però costa molt després que tu, jo per exemple, que tinc interès en aprendre'n, ho apliquis en el vi que tu estàs tastant en aquell moment. Jo potser perquè sóc molt positiva o perquè m'agrada molt veure bé, doncs crec que sempre es pot veure una mica millor. Llavors una mica jugant amb la frase de l'Oscar Wilde, de Life is too short to drink bad wine, doncs em feia gràcia dir, escolta, vins per ocasions vitals que ens donin alegria i si alguna és trista, que ens donin vitalitat. Efectivament, ens vam conèixer fa molts anys enrere i jo vaig pensar, aquesta noia en sap molt de vi i té molta credibilitat, perquè quan tu saps d'una cosa, tens credibilitat i entén moltíssim perquè ho ha estudiat moltíssim, perquè ho ha treballat moltíssim, perquè ho ha viscut moltíssim i, per tant, te la creus. En aquest llibre estan o amb noms i cognoms o per tipologia els vins de la meva vida, que són els vins que arribaven al celler i el Ferran i jo posàvem els prestatges. Està el vi que la meva àvia em feia amb sucre, amb pa amb vi i sucre. Estan els primers vins que vaig tastar amb amics i que em deien, tu que ets sommelier, fes a barrejar el calimocho. I jo els deia, no, que la cultura del vi no és això. Doncs s'adreça a tothom que li agradi el vi, que no li agradi el vi, que tingui curiositat, que no sàpiga mai com moure's dins una carta d'un restaurant, per qui vulgui vacilar una mica a la feina. Jo crec que qualsevol persona culta ara ha de saber de vins, encara que sigui tindre una base, més que res que quan més en saps també més en gaudeixes.